Uma pera. Llum fosca. Tenebres. Soledat. Música impenetrable. Sento un renaixement. El meu esperit es torna clar. La ment s'inunda de colors. El pensament es torna estimulant. El meu cor surt de les tenebres, neix un sentiment d'alegria i rom en silenci. Inexplicable transformació. Veig el sol, les flors, els arbres, el cel dibuixat amb petites boires, la ment es promociona i sento que ha arribat la primavera. Quina enveja tenia enveja. Escric per no oblidar l'enveja que tinc pels poetes, que enamoren i em donen enveja, perquè saben transmetre amor. Quina enveja si donen confiança, seguretat i creença en un món millor. Quina enveja si donen l'energia, ànim i vitalitat per vèncer els contratemps que potser per l'enveja ens viuen en els ciutadans. Quina enveja. Qui pot seduir de qui està enamorat? Quina enveja gaudir d'una posta de sol, no dubtar de l'existència d'un Déu. Quina enveja, qui pot pensar que la poesia ens ajuda a canviar el parany de la realitat. Camí de ronda. En el silenci espès dels crepitars d'estiu, un esclat de ginesta. I crec que hi ha cents d'ocells amagats entre les branques. Fins i tot sota l'asfalt fa sentir el sol la seva olor a terra mullada. L'aigua cau sobre l'aigua que ha quedat als llistons arrenglerats de fusta. Un desfici constant em va marcant la pell, com la pluja que trenca el reflex del cel baix en els dolls. Un no-res ha ocupat el teu lloc, vers que portes al vers, i m'ha assecat els ulls com s'esquinça un llençol. No puc escriure, sóc buit que crea més. Arribarà el temps, a mi. Aniré pels carrers dels barris rics buscant la mimosa florida. Serà com l'emoció insondable de descobrir un poeta. Baixo al meu carrer i avui hi ha una catifa grovíssima de fulles i molta llum. Assaboreixo el plaer d'entendre per què les coses han passat així. I et canto una vegada i una altra, xega de somriure.